Doncs, així fent un surfing ràpid, jo començo a estudiar dansa i teatre i música sent nen i adolescent. Començo realment als 12 anys fent claqué. Amb el claqué començo a desenvolupar-me bastant i entro en el que va ser que encara és la Camut Band, on tinc el primer contacte ara professional com a ballarí. A la vegada començo a prendre classes de dansa contemporània i clàssica a Ària, al Timbal. Llavors entro a la universitat no em convenç, allà hi ha un grup de dansa on començo a entendre molt més què és això de ballar. Llavors decideixo deixar la universitat i em prenc un any sabàtic on estic crec que vaig ser dels primers becats a l'Escola d'Ària de Barcelona. I allà faig un cicle formatiu que m'invento jo amb la Sònia Klamburg, que és la directora, on prenia classes matins i tardes i hi havia un intercanvi. I durant aquell any que jo estic de becat en aquesta escola, faig audicions a escoles internacionals, faré audicions a Parts, a Brussel·les, i a la SNDO i a la Modern Dance, el Departament de Dansa Moderna d'Amsterdam. I entro en el departament d'intèrpret de dansa contemporània, en el Modern Dance Department de l'Escola d'Amsterdam. I allà això és com el 2002, i és on realment jo em formo com a intèrpret de dansa contemporània. És una formació de 4 anys, és una llicenciatura, diria. I en un principi la meva intenció no era quedar-me allà, o sigui, jo anava venint de tant en tant aquí, però al final he acabat estant a Amsterdam uns 9 anys en total. Quan em graduo començo a treballar amb gent d'allà i entres allà vaig entrar en el que era una escena europea internacional, diguem, que estava basada entre Amsterdam, Brussel·les, Berlín, i treballàvem, tots érem gent de fora, quasi ningú era holandès, i allà vaig començar a col·laborar amb gent com Nora Heilman, com Nicole Beutler, com Andrea Bosic, gent que actualment són gent que potser ja estan més establerts, potser no com a companyies, però com a artistes independents a Holanda. I especialment amb Nicole Beutler treballo durant 3 anys i continuo ara treballant amb ella en una peça que es va estrenar fa 2 anys i continua sent un hit, i anem fent. Però és l'únic vincle que mantenc actualment amb Holanda. I a la vegada que ja estic entrant en un terreny professional com a ballarí, intèrpret, performer, aquí hi ha com petits matisos o variants, també començo una feina com a pedagog, diguem-ho, comença amb el típic de pots donar un curs aquí o tal. I aquí és on jo em començo a especialitzar una mica, com entro en el camp educatiu com un terreny que em comença a interessar molt més quasi que la creació, no? Llavors jo també anava venint aquí a Barcelona bastant, un cop ja estava graduat, vaig estar en residència a la Caldera, en residència a la Porta, a l'Animal a l'Esquena, també vaig començar a donar classes a Ària, i de fet a Ària és on, entre Ària i la Caldera aquests anys, és on començo a desenvolupar el que es va dir el projecte d'investigació, projecte de recerca pedagògica, on d'allà es desenvolupa un joc pedagògic de la dansa que anomenaré Pandora, que acabarà sent com una mena de caixa d'eines, mètode amb el que jo després l'aplicaré a la creació, amb The Pandora Project, que era un grup que vam formar a Amsterdam amb 3 ballarins més. Aquí es comencen ja a creuar les línies, però
A partir d'aquest projecte d'investigació pedagògica, d'alguna manera, per mi és on es senten les bases de la meva pràctica i on me n'adono que formació, investigació i performance o creació és una trena, o sigui, una pràctica trenada, on no les puc separar. O sigui, quan donar classes o aquest acte pedagògic en si mateix també és un acte d'investigació i de creació. Un acte de creació en si mateix també implica la investigació i la formació, i un acte d'investigació també és un acte formatiu i creatiu. Llavors, començo a veure aquesta interrelació i d'allà és on em començo a plantejar la meva pràctica, que clar, tampoc no la pots separar realment de dir la meva pràctica creativa o interpretativa, perquè començo a veure aquesta interrelació. A la vegada, òbviament, estic treballant com a intèrpret amb certs espectacles, amb certs projectes escènics. A la vegada també em fico en alguns projectes d'investigació. Tot això el 2007, crec que va ser, vaig rebre la beca de DanceWeb, que és una beca que ofereix l'Impuls Dance Festival de Viena, on bàsicament estàs becat per seguir tota la formació i veure tots els espectacles en una mena de mes i mig de bombardeo absoluto que no saps per on agafar-ho. Però tens l'oportunitat de també accedir a altres maneres de pensar, a altres professors que, per exemple, a Amsterdam no arribaven, i allà és on conec gent com Morten Spangberg o Martin Kilbady, que és més una pràctica més física, Krista Parkinson, que són una escena més de Brussel·les, Xavier Leroy, amb qui ara estic actualment col·laborant bastant. O sigui, també comences a establir uns vincles a un nivell més europeu i arriba un moment ara farà un any o més o menys farà, Espacio Práctico porta 2 anys, potser ja fa 3 anys que estava bastant establert aquí a Barcelona, però continuava mantenint el vincle a Amsterdam, i oficialment crec que fa un any i mig que vaig deixar, diguem, Amsterdam i em vaig mudar a Barcelona. I també un dels motius van ser la possibilitat d'obrir aquest espai, com un espai de pràctica. Es diu Espacio Práctico, i més enllà que sigui un espai pràctic per fer coses, és un espai per la pràctica. I és que tampoc no sé molt bé, va ser una cosa bastant intuïtiva. Es van donar les condicions per poder tenir aquest espai i conjuntament amb Javier Vaquero el vam agafar i el vam renovar i vam pensar, ja es definirà amb la pràctica. Òbviament no és un espai de dansa com pot ser la Porta o la Poderosa o la Caldera, no té les condicions ni les dimensions per ballar, puges al braç i toques el sostre, o sigui... Però jo em trobava molt sovint estant en residències de creació, aquí a Espanya o a fora, que aquest tipus de residència que et donen un mes per ajudar-te a la creació d'un projecte, i molt sovint part de la creació d'un projecte és un treball de taula. I jo em trobava a la Caldera, per exemple, una sala de 200 metres quadrats, meravellosa, i una setmana rere l'altra jo estava en el fons en una taula a dins de la sala, darrere l'ordinador, treballant, llegint, escrivint, però la feina no era tant primer que era jo sol, i que no era una feina coreogràfica de companyia o que necessités estar en espai. Per tant, vaig pensar que aquest espai també podia suplir o cobrir aquestes necessitats d'aquest altre treball que no necessita d'un espai gran i que potser és un espai més de reflexió, és un espai més de visionar pel·lícules, de fer debats, no sé.
bastante... Espacio práctico, ¿cómo influye en esa trena? ¿Qué crees que...? Pues sí, creo que va a ser de una forma intuitiva, ¿no? Pero te has donat compte en la pràctica a partir d'obrir l'espai que també forma part d'aquesta trena o queda un poc més fora o com? Bueno, o sigui, espacio práctico en el fons o sigui, no és de ser un espai que no només el dirigeixo jo, però és un espai bastant obert a que qualsevol que vulgui presentar, fer-me una proposta, un cicle de cine, una exposició, donar classes, tal, això està obert a aquest tipus de projectes. O sigui, també una de les meves feines de direcció quasi aquí és no dirigir-lo i permetre que la pròpia pràctica de l'espai el vagi definint o indefinint. Però, òbviament, la meva pràctica professional va travessant l'agenda d'activitats d'aquest espai, òbviament. Però, clar, és que en relació amb aquesta pràctica trenada, diguem, que estàvem parlant, jo mai m'he pensat com que la meva pràctica és única, o sigui, única en el sentit que només soc ballarí. De fet, aquesta típica pregunta de a què et dediques acostuma a ser bastant incòmoda, perquè o és molt llarga o si no, com ho fas, no? Però perquè no... Bueno, perquè és una pràctica, és una multipràctica, diguem, o que està molt atravessada per moltes coses i, de fet, ara actualment jo estic cursant el programa d'estudis independents del MACBA, que és teoria postcolonial, però a la vegada m'està informant a com utilitzar aquest espai, a com realitzar les meves creacions també, a com dono classes, o sigui, com entendre també que la pràctica està contínuament interrelacionada amb altres coses que van passant, no? I ara, per exemple, actualment l'espai l'estic dirigint jo, però a darrere tinc com un mini equip amb el Marc Vives i el Quim Pujol i de tant en tant la Cristina Blanco quan està per aquí a Barcelona. I entre els 3-4 intentem d'alguna manera també crear una línia d'activitats aquí a l'espai, però clar, fixa't que els que formem aquest equip d'entrada no tenim una pràctica comú, més enllà d'estar en un camp artístic, però el Marc Vives ve de les arts visuals, la Cristina Blanco ve més de interpretació escènica, teatre i performance. No la podríem considerar dins del terreny de la dansa, però tot i que molt sovint també se la fica. Quim Pujol és entre programador, comissari, teòric, crític i a part que la seva feina real és d'intèrpret en anglès, o sigui, fent interpretació. Llavors, bueno, la meva pràctica és de la dansa, per tant, però ja m'interessava justament que es pogués crear aquest diàleg de diferents pràctiques per poder obrir possibilitats més que definir l'espai a una única pràctica, no? I per això aquí hem tingut des d'exposicions de dissenyadors gràfics o d'artistes visuals, fotògrafs, a mercadillos de segona mà, a cicles de cine, a performance variades, no sé, a presentacions d'algun llibre hem fet aquí també, a titelles per nens, hem fet també un cicle. O sigui, la pràctica és molt dispersa, diguem, no? No es centra en una única visió. I a vegades sí que em trobo com un conflicte de igual hauríem de tenir una línia més concreta per poder també generar un públic que sigui més assidu i tal. I és una cosa que m'haig de continuar
recordant que justament el punt fort que pot tenir aquest espai precisament és el no definir-se mai, no? Com continuar a sorprendre's, sí, com que es continuï sorprenent amb la proposta que fa. I també això és el que a mi em fa estar més interessat justament amb aquest espai, no? Aquest és un temazo, el tema de les ajudes. D'entrada et dic la meva experiència amb les ajudes i després fem potser una crítica. En temes d'educació mai he tingut cap ajuda. L'única ajuda que he tingut sempre ha sigut del govern holandès. Estudiant a Holanda jo rebia unes ajudes tant de la matrícula com mensualment, una ajuda que eren 230 euros al mes, amb la condició que treballava un mínim de 8 hores setmanals. Tot i que vaig demanar ajudes, crec que al Ministeri i a la Generalitat, mai vaig rebre ajudes de formació. Per tant, sempre la rebia del govern holandès, que suposo que venien de la Unió Europea, i com a ciutadà europeu podies tenir accés. Un cop aquí, per un projecte que vam realitzar amb el Javier Vaquero, Declarant d'Amor, vam rebre una ajuda de 3.000 euros del Conca com a investigació, no com a recerca o creació, i que es van convertir en un malson, aquests 3.000 euros. Perquè el vam canviar el centre de residència, en lloc de fer-lo a França el fèiem a la Porta. Això va convertir-se en un motiu de denegació de la subvenció, tot i que ells no tenien ni idea quin és aquest espai de França que porta la Germana Cibera, però ja com que el desvinculàvem, ja havíem canviat el tema original i això ja era motiu de treure la subvenció. Per tant, moltes cartes i feina de trucades i justificants que la feina la continuàvem fent, es feia a la Porta, per motius que no hi havia prou pressupost per viatjar fins allà. Total, que al final aquests 3.000 euros quasi que se'ns van anar amb administració, amb feina d'oficina, de poder justificar-los, poder demanar-los, i jo últimament sempre penso que una subvenció val la pena quan està per sobre dels 100.000 euros o alguna cosa així, perquè demanar 2.000 euros és una tonteria. Et comporta més temps d'oficina, demanar-los, justificar-los, i a més que els diners que tu puguis rebre d'aquesta subvenció. A més que un cop tens una subvenció ja et tenen d'alguna manera acollat en el que has de fer, o sigui, ja has establert un vincle amb la institució, no? Ja no ets tan lliure a l'hora de crear. Això no vol dir que digui que no a les subvencions, però amb Espacio Práctico, per exemple, és un espai, jo el tinc llogat com el meu atelier, com el meu espai de treball. Vam mirar de fer-nos associació cultural, però hem decidit no convertir-nos en associació cultural, perquè la intenció tampoc no és demanar subvencions, perquè demanar subvencions com a associació cultural vol dir, crec que demanar-la un mínim de 5 anys seguits i llavors potser pots tenir accés. I vol dir també ser associació cultural, vol dir també tenir unes justificacions d'activitats, un estat de comptes de l'economia que entra i que surt. Ha estat un tema que el vam estudiar i vam decidir no ficar-nos en aquest pollo i deixar-ho com a espai, jo em dic que és un espai alegal. No és il·legal tampoc, sí que potser comentem alguns petits accions il·legals, però ja m'agrada en el fons com tenir aquest espai de resistència cultural dins de la ciutat de Barcelona en el que tot està completament absorbit per la institució. I llavors aquí, des d'Espacio Práctico, jo vaig decidir no entrar en temes de subvencions. O sigui, també és moltes hores de feina d'oficina, de justificants, de fer excels i pressupostos, i no tens llavors ja aquesta llibertat de programar quan vulgui. O sigui, jo aquí aquest espai el porto jo sol, és més quasi un mecenatge que jo faig quan al Llou, per exemple, tenim un lloguer molt baix per la gent que ve aquí a assajar, que no té subvencions,
i quasi que l'estic cobrint jo, la subvenció l'estic donant jo quasi quan estic oferint-lo a altra gent. O tens una altra idea sobre els ajuts? Creu que són necessaris? Són necessaris, òbviament. És com... No podem privatitzar la cultura. I tota aquesta nova tendència que hi ha ara del crowdfunding, del goteo, de micromecenatge, és de puta mare, però és que no vivim als Estats Units. Llavors aquest tema de micromecenatge com a idea funciona molt bé quan jo em puc desgravar uns impostos, que és com funciona als Estats Units. Als Estats Units tu tens subvencions tant de bancs, de Coca-Coles, de Shell, o sigui, hi ha les companyies o museus, tot funciona amb mecenatge privat, perquè et pots desgravar uns impostos. Així és com està muntat allà. Aquí no funciona així, llavors els micromecenatges d'aquests tipus crowdfunding està molt bé per volums, pressupostos petits, però en el fons el que estàs fent és forçar els teus amics i familiars a donar-te diners. És com quan el meu nebot també amb la papeleta de la loteria de Nadal, que és pel viatge de final de curs. Òbviament li compraré, però t'està posant contra l'espasa de la paret, perquè en el fons jo no hi crec en la loteria, però clar, òbviament li dones l'ajuda, no? I ara hi ha diferents projectes que estan a crowdfunding, que jo tinc una certa afinitat, clar, en el fons, però que jo els doni diners és una endogàmia molt rara, o sigui, i jo no tinc diners per donar, llavors que et doni 10 euros tampoc no t'ajuda. Sí que ajuda perquè aquesta cosa de si tots posem un euro, però és que no som tots. Llavors, bueno, hi ha un tema que de fet a Teatron es va obrir, en algun post es va obrir tota una sèrie de reflexions sobre el tema aquest del micromecenatge, però entrant al tema de subvencions, estan molt bé, el que passa que clar, les subvencions aquí van començar a desparramar-se en el moment en què Espanya entra a la Unió Europea, i llavors, crec que va ser el 85, a partir de llavors comencen a entrar rius de diners aquí, i és, curiosament, per exemple, quan comencen moltes companyies, als 90, la dansa a Catalunya era, no sé, o sigui, sortien com bolets, hi havia moltes companyies de dansa, era meravellós en el fons, no? Estava molt bé. Hi havia moltes subvencions, hi havia molts espectacles de dansa, teníem l'espai, teníem molts altres espais d'exhibició també, però, clar, què passa amb tot això, que era la Porta, la Poderosa, la Caldera, i en què s'han convertit ara? Són espais que estan... Potser la Poderosa i la Porta intenten mantenir una mica la seva independència, però moltes companyies, molts espais d'aquests, el que els hi ha passat és que han sigut totalment absorbits per la institució. Llavors, clar, ara en aquests moments en què ja no hi ha subvencions, doncs, clar, és que si es tanca el grifo, què fem? És que el problema és que hem cregut que potser no és que hem cregut, tampoc no vull ser molt crític aquí, però sí que aquesta institució ha sigut absorbida per la institució, per exemple la Caldera, i no ha sapigut buscar una manera més independent de sostenir-se, que no sé. Però el conflicte passa és que un cop ja no hi ha aquestes subvencions, aquest tipus d'institucions es moren. I potser no passa res, jo també sóc una mica defensor en aquests moments, potser una mica radical, però que es morin certes institucions no és que es mori el teixit cultural, en el fons. De fet, estan naixent espais com Espacio Práctico, de moment ja en qüestió d'un any ja han nascut 3 o 4, que es mantenen sense subvencions, com va començar la Caldera en el seu moment. O sigui, espais que van començar de llogar-los i anar fent activitats, però a poc es van demanant subvencions, el pollo es va fer més gran, fins que arriba un moment que, clar, sostenir tot aquest engranatge requereix de molts milers d'euros, un espai com la Caldera.
i quan aquests diners ja no entren, pues apaga i vámonos. Però clar, és una pena, perquè la Caldera és un espai xulíssim. Bueno, o la Poderosa, bueno, sempre estic traient aquests tres, que una mica són amb els tres, com el trípode amb el que m'he mogut jo, no? Però bueno, també passarà el mateix amb teatres o sales alternatives o tal, no? Els 90, sí, finals dels 80, 90, jo crec que és on... jo crec que una influència directa d'aquestes injeccions de diners de la Unió Europea, que es destinen molts diners a cultura i també aquí ja entra les Olimpiades, que també de sobte hi ha com una injecció de diners important. Seria interessant fer una anàlisi, una genealogia crítica de com ha anat evolucionant i per què ara estem on estem. I de fet ara a Barcelona, concretament, que és el que conec, la situació cultural està en un estat crític, no? Critiquíssim. O sigui, un problema de subvencions, que el Mascarell no paga... El Mascarell, el Departament de Cultura, no paga les subvencions establertes o acordades per aquest any. Llavors, com es fan les activitats, també és important dir que si la Poderosa, la Porta o la Caldera no reben ajudes, també vol dir que tot un grup de creadors independents que depenem parcialment d'estructures com aquestes també ens afecta. O sigui, si a mi la Porta ja no em comissiona un altre treball o no puc anar a fer allà un espai còmode per desenvolupar la meva feina o tal, o no hi ha l'LP, el festival que fan, on donava visibilitat a un sector, doncs què fem? Ens n'anem a Berlín? I bueno, allà hi ha una reflexió important a fer també de que no només de crítica, que jo sempre dic, no només de crítica a la institució gran papa que podria ser el Conca o així, o el que era el Conca, sinó també una autocrítica com a institució de per què estem ara com estem i on hi ha hagut uns errors o... El mateix, i també perquè hi ha hagut aquesta cosa que bueno, un mirar als models europeus com a models a seguir de les production houses de Bèlgica, d'Holanda, d'Alemanya, que els hem intentat imitar sense tenir les estructures que tenen ells o les ajudes que tenen ells. I llavors, clar, la Caldera, per exemple, ha volgut ser una casa productora a nivell europeu, però és que hi ha una altra realitat. I a vegades ens hem deixat enlluernar una mica com, no, és que s'ha de seguir aquest model. Bueno, és un model bastant interessant, però l'hem d'adaptar aquí, no ens el podem apropiar directament i implantar-lo aquí. I llavors, aquí hi ha tota una crítica interessant a fer al model que el mercat de les flors, amb l'apropiació del graner i que està fent amb el mòdul dance i el... com es diu ara l'altre? Bueno, el Cesc Casadesús com a gran emperador de la dansa a Catalunya i quasi a Espanya, que està com absorbint i d'alguna manera definint què és dansa i com funciona, com es crea, perquè també, deixant aquest tema a part, que seria un debat interessant a ficar-s'hi, també aquest model que es va posar molt de moda de les residències artístiques, no? Per fer una peça, tu has de fer una aplicació a alguns centres per fer una residència d'1 o 2 mesos i després has de fer una peça, sí. I bueno, va ser un model que el vam copiar d'Europa i que funcionava, però a mi, per exemple, aquest model com a creador no em funciona actualment. No treballo d'aquesta manera d'anar-me'n un mes a Düsseldorf a muntar una part de la peça, després un mes a
a Berlín i un mes no sé, a Salrà. I ja està, i crear la peça d'aquesta manera. Primer, que no hi ha tantes subvencions per estar mesos fora treballant. Després que les peces ja no tenen circuit on presentar-se. O sigui, hi ha molts models que estan caient. Models de centres de residència, models de com es crea una peça, els models de teatre, model de festival. O sigui, quants festivals s'estan caient actualment? Ahir, per exemple, vam llegir el Sismo, que ha escrit ara una carta a Teatron, explicant els motius pels quals tancava, i també feia una reflexió com a festival, què vol dir un festival avui en dia, o el Rubén Ramos, per exemple, va fer un post a Teatron també molt interessant sobre el festival de Bilbao, el BAT, que també, com a model de festival, què vol dir el grec? Quan ens hi ficarem a desmantelar aquest fenomen de masses? O no sé. I és que és un teixit bastant complex que el que a vegades falta és una autocrítica o un anàlisi de com s'està treballant. I aquests models que s'estiguin caient, què vol dir que s'estiguin caient? I com hem d'acceptar. Hi ha un amic, per exemple, que diu és que aquests models ja estan morts, simplement el que hem de fer és enterrar-los, però hem de passar aquest dol d'enterrar-los i passar el dol i llavors permetre que neixi una altra cosa, però fins que no els enterrem, morts ja estan, però fins que no els enterrem continuen per allà, presents, no? I feia aquesta analogia que a mi em va semblar com molt interessant. Òbviament té una cosa així molt folclòrica, però crec que hi ha alguna cosa interessant en aquesta reflexió de permetre deixar anar aquestes estructures i veure... I no és eliminar-les d'alguna manera, o sigui, han fet un treball, una feina durant 20-30 anys superinteressant i molt valuosa també, no? I de fet molts dels que estem treballant de la meva generació és perquè han existit aquestes estructures i ens han permès descobrir la dansa d'una altra manera, o les arts escèniques, o no sé, jo sempre a l'Òscar Desí de la Porta d'alguna manera el faig culpable, o sempre li dic que un dels meus motius de tornar a Barcelona després de 9 anys a Amsterdam és ell, amb el Festival LP, amb tot el que la Porta ha generat més enllà de la dansa, tot el discurs de reflexió, crítica, de pensament, que ha generat al voltant d'aquestes arts que ara està de moda dir arts del moviment o del cos, no? Aleshores, d'on parts per començar un projecte? Un projecte creatiu o com a... que siga. Per exemple, Espacio Pràctic és un projecte o Pandora's Box pot ser un projecte. Vull dir, quin és com el punt de partida per a dir... No hi ha... Jo no tinc un punt de partida així que sempre, com un patró que es repeteix. Hi ha projectes que són com una comissió, un encàrrec que et fan i de sobte això et dispara altres coses. Hi ha projectes que... O sigui, Espacio Pràctico va néixer de sobte ens van oferir aquest espai i vam dir, venga pa'lante, tirem-nos a la piscina. Però no estava jo buscant un espai on poder realitzar aquest projecte. O sigui, d'alguna manera va ser al revés, no? De tant tenir aquest espai a les mans i què puc fer? Doncs podríem pensar això i tal. Lo de Pandora va sortir més a una reflexió a nivell pedagògic de dir, crec que en la pedagogia de la dansa està totalment passada de moda. O sigui, no hi ha un esperit reflexiu en la pedagogia de la dansa. L'únic que trobes a nivell d'escrits i de conferències i tal és molt conservador i molt classista. I, bueno, com poder començar a proposar una altra manera, no?
Potser dels patrons que sí que es repeteixen és intentar proposar una altra manera de pensar, com desviar una mica la norma o el patró comú o la tendència, no? Com crear aquest petit desfalc, aquesta petita esquerda, no? Que pugui provocar una altra manera de pensar. Quins models de representació utilitzes? De representació... A què et refereixes amb representació? O no representació. Vols dir Vas definir-ho, però si de cara a el que tu fas davant d'un públic, representes, no representes, si representes, quin model utilitzes? Bueno, aquí el tema de representació es pot entendre de moltes maneres. D'entrada, o sigui, com em represento a l'escena, puc utilitzar diferents mitjans, ja sigui el virtual, a través de Teatron, de blogs, de Twitter o coses així. Representar, quan surto a escena, com em presento jo. Aquí ja, si te fixes, he fet un petit canvi, em presento, no em represento. Per tant, segueixo una mica la tradició que comença als anys 60-70 amb la performance art i aquest tipus de noves pràctiques que impliquen el cos, però que no representen una acció, sinó que presenten l'acció mateixa i no fan coses sobre un tema, sinó que fan el tema en si mateix. Intento d'alguna manera atacar-lo sempre des d'aquesta vessant. Presentar-me, no em represento com a alguna altra cosa, sinó com dins de la meva multiplicitat de persones que conformo presentar-me com a jo, com a Iman. Podries enumerar alguns referents que et serveixen per al teu treball artístic en l'activitat que siga? Sí. De referents així artístics, per exemple en el camp de la dansa, tot el col·lectiu de la Judson Church de Nova York, de dansa postmodern que es diu, que incluiria Yvonne Rainer, Steve Paxton, Trisha Brown, Lucinda Childs. Tot aquest col·lectiu a mi em continua inspirant i ha sigut d'alguna manera el que m'ha obert aquesta altra manera de pensar la dansa que surti dels cànons establerts i especialment del clàssic o de la dansa moderna que proposa d'alguna manera aquesta presentació de l'acció, no? També en el terreny més dels visuals o performance art, Bruce Nauman, Dan Graham, Vito Acconci, gent d'aquesta generació dels 70, sobretot a mi em flipa molt aquella època dels 70, Basi Nader, em té bastant captivat, Joan Baldessari, gent que treballava, buscava altres maneres de proposar-se, perquè d'alguna manera veia que el que estava, en el sector en el que estaven estava exhaurit d'alguna manera, no? I no volien continuar repetint el mateix model establert. No sé, com a gestió, tenir com a referent també La Porta amb l'Òscar Dasí o La Poderosa. No sé, així... referents a uns quants. En quant a llibres, filòsofs també, òbviament, tenim filòsofs que et poden inspirar molt amb altres maneres de pensar. Ara, a través del programa d'estudis independents, m'estan apropant a tota la teoria de Foucault, Deleuze i Guattari,
que també trenquen o busquen altres maneres de pensar el poder, de pensar les minories, la part subalterna. Bueno, com es van creuant des de moltes disciplines també, no? Havíem parlat en quant a presentació o representació, però... Potser no t'he entès bé la pregunta. Que potser no t'he entès bé la pregunta aquesta. No, d'abans dic que t'havia preguntat per models de representació. Tu m'has dit com et presentes, no? Com tractes de presentar. Com segueixes al públic a l'hora de proposar alguna cosa, de crear alguna cosa, de proposar alguna cosa? Òbviament depèn de la naturalesa del projecte, però intento sempre tenir adreçar-me d'una manera molt propera. Fins i tot sovint intentant adreçar-me d'una manera horitzontal amb el públic, intentant abolir aquesta tradició hegemònica de l'artista que ve influenciat per una acció divina i per tant és superior a qualsevol altre membre de la societat, no? De fet, hi ha alguna cosa que em comença a interessar bastant, que en lloc d'anomenar-se artista, anomenar-se treballador cultural. Per tant, d'aquesta manera, l'artista no és com algú que està com fora de la societat, sinó forma part del teixit social, o sigui, té un impacte social en la seva feina, com el té un metge o el té el carter o un del mercat. O sigui, proposar-te dins del teixit social en el que estàs. Quina és la relació entre els teus interessos polítics i els teus interessos en l'art o en l'activitat artística? Bueno, d'entrada, segurament podríem afirmar que tota pràctica artística és política en si mateixa. Per tant, intento evitar fer literalismes polítics en la meva pràctica artística, perquè crec que no és la manera de ser polític o d'intentar ser polític, sinó la manera en la que, per exemple, concebeixo aquest espai, per mi és una pràctica política molt forta, en la manera en què dono classes també és una pràctica política, com treballo amb els altres col·laboradors amb qui treballo quan faig una peça també implica un pensar-se políticament dins d'aquest engranatge, no? O sigui, ha estat contínuament atravessat a la meva pràctica, ja sigui artística o vital. O sigui, soc un ser polític i llavors, bueno, doncs, òbviament a qualsevol pràctica que faci intento ser conscient de quines polítiques proposa. I hi ha algunes que són molt més òbvies, com pot ser Espacio Práctico, i hi ha algunes que potser són menys, no? Quan estic ballant a l'escenari per una companyia, doncs, bueno, potser allà no és tan obvi, tot i que poden haver alguns punts, no? Però hi ha algunes que són òbviament molt polítiques, com el que et comentava, vaig a un Espacio Práctico, no et rebre subvencions, o no ser associació cultural o res legal que possiblement posseït per una institució oficial, no? Pel govern. No? Per què vols treballar en això? I què és el que et motiva per treballar? És una pregunta interessant, sí. O sigui, és una pregunta que a més jo em faig, i crec que molts del nostre sector ens fem molt sovint, que molt sovint et penses, però per què continuo fent aquestes coses? Si a més perdo diners, a vegades et desesperes, t'estressa, estàs tota l'estona amb e-mails i coses. Però ens la fem molt sovint, però tots continuem en aquest pollo, no? I d'alguna manera segurament ja aquí entraria algo
que crec que hi ha una creença en això, i creença no entès d'una manera religiosa, sinó, o sigui, i creiem en el poder tant polític, cultural, social que té la pràctica que fem, i la creiem necessària. I encara que sigui a un micronivell, o sigui, no afectem a masses, però és d'alguna manera la nostra manera de fer micropolítica, jo crec, però sí que és una pregunta que ve molt sovint. I jo recordo, quan estava en aquesta beca a Viena, un professor ens va preguntar com voleu participar d'aquest sector, how do you want to participate in the field? I em va semblar una pregunta superpertinent, que en el seu moment no la vaig saber respondre, o sigui, no és una pregunta que té una resposta immediata, participaré així, sinó que és una pregunta que molt sovint a mi em ve al cap com, a veure, tu com vols participar d'aquest teixit cultural, per exemple, o com vols participar en la societat, de quina manera et vols proposar en aquesta vida, no? I em sembla una pregunta molt pertinent i molt sovint les respostes tenen una canalització artístico-cultural, com li vulguis dir. Què és l'estètica? Estètica. Bueno, d'entrada, l'estètica és algo totalment subjectiu, com és una opinió o la dansa mateixa, no? Com què és dansa, és algo totalment subjectiu. Però segurament l'estètica és el que et fa plantejar-te conceptes igual més relacionats amb com et relaciones tu amb l'altre, ja sigui objecte, subjecte, evento, en relació amb la bellesa, en relació amb... Si igual l'estètica té alguna cosa a veure amb el que produeix allò que miro, no? I a la vegada, com que ho estic mirant, també estic sent mirat i m'està afectant, no? I per tant, no ho sé. No m'he plantejat molt sovint aquest tema, però... I tampoc no et vull allà com començar a citar què pensa Kant sobre l'estètica o coses així que no... Però jo crec que tindria alguna cosa a veure amb què és el que em produeix allò que miro. Quins són els temes o problemàtiques que t'interessen? Temes recurrents, per exemple, que utilitzo són conceptes com la negociació, com el diàleg, com el col·lectiu, temes que després es poso en pràctica a nivell físic o de moviment o amb mitjançant jocs però sí com sortir d'alguna manera de la individualitat i pensar-se com a persona que existeix amb. Per tant, sempre estic en relació amb una altra cosa, estic negociant la meva pràctica amb una altra cosa, estic dialogant i molt sovint el que succeeix, el producte o la cosa que estic buscant sempre està en relació amb una altra cosa. I a vegades poso l'exemple de A més B igual a P, i P seria la cosa. Per tant, la cosa que busco sempre ha d'estar en relació
amb alguna cosa, no? És sempre una cosa en relació amb una altra. Què té d'espectacular el teu treball? D'espectacular. El teu treball i la teva activitat. Bueno, jo no m'ho pensaria en termes d'espectacularitat o virtuosisme, o com a mínim no tal com està entès l'espectacularitat o el virtuosisme de manera tradicional, no? Però potser hi ha algo que el Sergi Faustino ho deia en un vídeo una vegada que m'agradava molt, aquesta idea del corredor de fons, la persistència, no? O l'insistir en alguna cosa i mantenir-se al peu del canyó, diguem-ho. Estar insistint en una pràctica i veure com això va evolucionant i permetre que aquesta pròpia pràctica no es congeli o no s'institucionalitzi, sinó més aviat instituir una pràctica que sigui flexible. I instituir no té res a veure amb institucionalitzar. I crec que aquesta petita diferència és extremadament important. Com en el moment en què estem institucionalitzats, que seria, per exemple, el que parlàvem abans amb les subvencions, ja has perdut el teu poder d'acció, d'alguna manera. I per últim, quina pregunta et faries a tu mateix? Des de què farem per dinar a com vull seguir practicant o participant d'aquest sector, com puc aplicar o dur a terme tot el que estic aprenent ara en altres terrenys com la filosofia, la política, l'acció crítica i tal, el feminisme, com els puc introduir en la meva pràctica. Però d'alguna manera crec que la pròpia pregunta té la resposta i és mitjançant la pràctica.